amb aquesta història. Però ens han de per veure, insistim, la funció que va fer i la diversitat creativa que ens estem topant. Aquí hem vist que costava la comunicació, ella feia grans esforços visuals de mirar-se. Se la mirava, però no veu anar. No acabava, però ja hi éreu aquí. I quan parlem de la decisió creativa, ella ha pres una decisió creativa de dir jo no canto de tonada. Mantinc la cançó, la mantinc. Tot i l'esforç, que hi ha hagut treball d'esforç, de mantindre, d'aguantar fins al final. Si trepitgem la merda, seguim-la trepitjant, no tingueu por, aguantem, no et desmoralitzis al final. Em dic, no et desmoralitzis ni molt menys, aguanta, la sorpresa. Hem vist l'exemple quan parlàvem d'aprofitem tot el que passa quan ens ha entrat l'alcaldessa. L'efecte sorpresa pot ser la màgia de l'espectacle, pot ser un moment creatiu de dir perquè ens estem sorprenent de tot el que està passant